En cas de tornado, tromba marina o esclafit. Els tornados, trombes marines i esclafits són fenòmens difícils de preveure i, tot i que rarament causen danys personals, sí que poden provocar danys materials. Si detectes que s'està formant un tornado, ajorna qualsevol activitat a l'aire lliure. Assegura o desa els objectes que tinguis a l'exterior, com ara testos o mobles de jardí, i prepara't per refugiar-te immediatament. Durant un tornado, tromba marina o esclafit. A casa, allunya't de les zones més altes i dels espais exteriors de l'edifici. Ves immediatament a una habitació interior sense finestres, si pot ser de les plantes més baixes. A l'exterior, entra immediatament en un edifici per protegir-te. El cotxe. Un vehicle no és un lloc segur. Intenta allunyar-te del tornado conduint en direcció perpendicular a la seva trajectòria. A la platja o al mar. Surt de l'aigua i ves cap a l'edifici més proper per refugiar-t'hi. Si no tens cap altra opció, allunya't de la tromba marina navegant en direcció perpendicular a la seva trajectòria. No intentis mai travessar-la. Després d'un tornado, tromba marina o esclafit. Evita les línies elèctriques que hagin caigut, les estructures malmeses i els boscos afectats. Allunya't dels edificis danyats i torna a casa només quan les autoritats ho autoritzin. Protecció Civil. Generalitat de Catalunya. El govern de tothom.